Pensem-hi un moment. La Unió Europea, més enllà de la política del dia a dia, estem parlant d'un projecte històric que és realment únic al món. Una idea que va néixer per canviar un continent. Doncs bé, el que farem ara és precisament això. Un viatge al cor d'aquesta idea per entendre com es va construir i, sobretot, quins són els engranatges que la fan funcionar. Per entendre la UE, la primera paraula que hem de tenir clara és aquesta: supranacional. Sona tècnic, oi? Però la idea és clau. A diferència de l'ONU o altres organismes, aquí els països no només col·laboren, sinó que acorden voluntàriament cedir una part del seu poder, de la seva sobirania, a unes institucions comunes. I això canvia tot, perquè crea un nivell de govern per sobre dels estats. Clar, la pregunta és com aconsegueixes que països amb segles d'història cedeixin poder? Doncs no va ser cosa d'un dia per l'altre. Va ser un procés lent, pas a pas, construït literalment sobre les cendres de la guerra. I com? A través d'acords fonamentals, els tractats, que són els autèntics pilars sobre els quals aguanta tota l'estructura. Fem un cop d'ull a les grans fites d'aquest viatge. Tot comença a Roma, l'any 57, amb un objectiu molt clarament econòmic: crear un mercat comú. Anys més tard, l'Acta Única Europea posa la directa per fer d'aquest mercat una realitat sense fronteres. Però el gran punt d'inflexió, el moment clau, arriba a Maastricht, el 92. Aquí el projecte fa un salt qualitatiu i neix oficialment la Unió Europea. I més recentment, a Lisboa, s'han hagut d'actualitzar les regles del joc per una Unió molt més gran i diversa. Exacte. Maastricht no és un punt de partida, sinó, més aviat, un punt d'arribada. És la culminació de dècades de feina. És el moment precís en què es decideix que allò ja no va només de comerç, sinó que es vol construir una unió amb totes les lletres, amb ambicions polítiques, socials i de ciutadania. I per què va caldre el Tractat de Lisboa? Doncs imaginem-ho. La família europea havia crescut moltíssim amb l'entrada de nous països. Les velles regles ja no servien. Lisboa va ser una posada a punt per fer que la presa de decisions fos més àgil i, sobretot, per donar més poder al Parlament Europeu, és a dir, per reforçar la veu directa de la ciutadania en tot aquest entramat. D'acord, i hem vist els fonaments, la història, però qui mou els fils en el dia a dia? Com funciona tot això? Vinga, anem a entrar a la sala de màquines de la Unió per conèixer les seves institucions principals. Comencem per la institució que representa directament la gent, el Parlament Europeu. És el cor democràtic del sistema. I la seva particularitat, que és fonamental, és que els seus membres són escollits per sufragi directe a cada país. Són, per dir-ho d'alguna manera, la nostra veu allà. Si el Parlament és la veu de la ciutadania, el Consell de la Unió Europea és la veu dels estats membres. Aquí és on s'asseuen els ministres dels governs de cada país per defensar els seus interessos nacionals. Depenent del tema, hi va el ministre d'Agricultura, el d'Economia, són l'altra pota clau a l'hora de fer les lleis. I ara una peça molt especial, la Comissió Europea. Aquesta institució no representa ni la ciutadania ni els governs, sinó l'interès general de la Unió. Actua com el motor, és qui té el dret de proposar noves lleis i a la vegada fa de guardiana dels tractats, vigilant que tothom compleixi les normes del joc. I si algú no compleix les normes? O si hi ha dubtes sobre com interpretar una llei? Doncs per això tenim l'àrbitre, el Tribunal de Justícia. La seva missió és crucial: assegurar que la llei europea significa exactament el mateix i s'aplica igual a tots i cadascun dels estats membres, sense excepcions. Totes aquestes institucions que han vist, què fan? Doncs bàsicament creen lleis. Però no unes lleis qualsevols. Creen un sistema jurídic propi, un dret de la Unió, que té un impacte directe i molt real en les nostres vides. Anem a veure com funciona. El sistema legal de la UE es basa en dues potes. Per una banda tenim el dret primari, que són els tractats. Pensem-hi com la Constitució de la Unió, les regles bàsiques del joc. I per l'altra, el dret derivat, que són totes les lleis que les institucions van creant a partir d'aquestes regles bàsiques. I dins d'aquestes lleis derivades hi ha dos tipus principals. Primer, els reglaments. Un reglament és cafè per a tothom. La mateixa llei, idèntica, s'aplica directament a tots els països alhora. I després tenem les directives, que són diferents. Una directiva marca un objectiu comú per a tothom, per exemple, reduir la contaminació, però deixa que cada país decideixi com ho vol fer, amb les seves pròpies lleis. I ara, atenció, perquè arribem a un dels principis que ho sostenen tot, la primacia. Què vol dir? Molt senzill. Si una llei d'un país entra en conflicte amb una llei de la Unió Europea, quina guanya? La resposta és clara. La llei de la UE té prioritat. Aquesta és la clau de volta que garanteix que les regles del mercat únic i dels drets siguin les mateixes a tot arreu.
Com hem vist, el viatge ha estat llarg i ple de canvis. S'ha passat d'un acord per gestionar el carbó i l'acer a una unió política i jurídica supercomplexa. I el més interessant és que aquest procés no s'ha aturat, continua evolucionant cada dia. I el resultat de tot aquest camí és una unió que avui va moltíssim més enllà del comerç. Estem parlant d'una moneda única per a milions de persones, l'euro, de col·laboració entre policies i jutges de diferents països, d'intentar tenir una veu única al món, o fins i tot d'una cosa tan potent com una Carta de Drets Fonamentals pròpia i una ciutadania europea que se suma a la de cada país. I tot aquest recorregut ens porta inevitablement a la pregunta final. Després de dècades d'aprofundir en la integració, la Unió Europea s'enfronta ara a reptes gegantins. La pregunta sobre el seu futur, sobre fins on ha d'arribar aquesta unió, continua més oberta que mai. Quin serà, doncs, el pròxim capítol d'aquesta història tan singular?